Estudiaré Humanitats a la Pompeu. Global Studies. Humanitats. Humanitats. Global Studies. He triat Humanitats perquè tinc molta curiositat per conèixer el món des de diferents punts de vista i des de diferents disciplines. Perquè a mi m'agrada una mica tot, des de lletres, ciències, m'agrada tot, i Humanitats engloba una mica tot el que m'agrada de les lletres, des de la literatura, filosofia, història, i vaig pensar que és el que més em podia agradar. Perquè és la meva universitat preferida i trobo que té molta qualitat, m'han parlat molt bé d'ella i em feia molta il·lusió venir. Aprender un montón, desde luego, y no de la parte académica, sobre todo aprender a vivir, hacer nuevas relaciones en una ciudad que todavía no conozco y que desde luego ofrece un montón de alternativas.